Soc Lenyo Reina Jamberini, de l'Institut Tarragona, i el meu treball es titula Cànnabis, efectes en el cos i en la ment humanes. El cànnabis, que és el conjunt de productes psicoactius que s'obtenen de la planta del cànnabis, és una de les drogues més antigues conegudes per la humanitat i en la història humana s'ha utilitzat mèdicament o recreativament per moltes civilitzacions. Alguns exemples serien Egipte o Roma. Tot i això, per una sèrie de raons polítiques i econòmiques, des de principis del segle XX, el cànnabis és il·legal a la gran majoria del món. I, de fet, és la droga il·legal més consumida en tot el món, també a Espanya. En el meu treball he investigat molts aspectes del cànnabis, els tipus de productes que s'hi poden obtenir, la composició química d'aquests productes, com es poden analitzar, detectar, vaja, aquests productes en mostres, però el gruix del treball són els efectes que té el consum de cànnabis, especialment a llarg termini. Es poden diferenciar en dos tipus d'efectes, físics i psicològics, i són majoritàriament psicològics. Els efectes físics són únicament alguns problemes respiratoris degudes a la inhalació contínua de fum, especialment si es fuma amb tabac, perquè el fum del tabac és més perjudicial. I, en canvi, els efectes psicològics, que són els més majoritaris, es poden resumir en quatre efectes. Primer de tot, el cànnabis redueix la motivació, la memòria i la capacitat d'aprenentatge i de concentració. Aquest efecte comença des de la primera dosi i, si es fuma habitualment, doncs, es queda constant, en un equilibri, podríem dir, però és un efecte temporal, és a dir, comença des de la primera dosi, però si es deixa de consumir en qüestió de dies o setmanes, depenent de què tan intens fos aquest consum, desapareix pràcticament completament, pel que se sap actualment. Després, un altre risc del cànnabis és l'addicció, que tot i que és menys comuna que amb altres drogues, és real i es pot desenvolupar una addicció al cànnabis, i el cànnabis també augmenta el risc de psicosi i d'altres malalties psiquiàtriques. I a més, per acabar, en el meu treball també vaig investigar una mica els usos medicinals del cànnabis i s'ha vist que és efectiu, per exemple, en algunes malalties com la sida, l'epilèpsia, l'esclerosi múltiple, el dolor crònic i també per tractar la nàusea induïda per quimioteràpia. Espero que us hagi interessat.